El primer, explicar-vos pues, que l'objectiu de la ruta és fer una petita selecció de punts que jo crec que serveixen pues, per pensar en la història tant de lluites del Poble Nou, bueno, entès en un sentit ampli l'espai, no? Tant de les lluites col·lectives que hi ha hagut al Poble Nou com determinats espais que jo crec que són simbòlics en quant a memòria esborrada, no? I una de les parts claus de la transformació de la Barcelona Olímpica que va començar aquí i que va agafar de ple el Poble Nou és com la, o sigui, al meu entendre, la transformació de l'espai urbà en un producte i en una marca simbòlica en si mateixa. Pues com s'ha fet aquí, no? Que sembla que això sigui directament un decorat o una postal que nos estan vendiendo a tanto el kilo. I per fer aquest procés pues, és fonamental esborrar la memòria i esborrar i el dissimular què ha estat abans aquest mateix litoral, perquè Barcelona és una ciutat que fins als Jocs Olímpics sempre havia viscut d'esquenes al mar, excepte una petita part de la Barceloneta, que eren uns banys privats, que eren un lloc on la gent anava a banyar-se, però bueno, gestionat privadament i en què havies de pagar per entrar i així. Pues, tot això eren fàbriques. La platja era un espai mig abandonat. Els col·lectors que hi ha ara, abans estaven comentant, pues, les males olors del Poble Nou dels anys 80, no? sense anar més lluny. Els col·lectors que recollien les aigües brutes i que fan que més o menys la cosa funcioni, els van fer quan els Jocs Olímpics. És simbòlic que, com que es necessiten unes olimpiades per convertir un barri en un espai mínimament salubre, no? I dintre d'aquesta platja, que no era el que és ara la platja, sinó que era, pues, això eren montículos de mig dunes així, fàbriques, residus de les fàbriques, hi havia el Somorrostro, que era un barri de barraques, que és, bueno, és molt poc, és conegut bàsicament per la Carmen Amaya, que va ser una bailaura famosa que va néixer en una de les barraques. Ara hi ha molt discurs de no, perquè clar, els immigrants arriben i no tenen un lloc on... No, és que no, tenen... comparteixen un pis entre no sé quants. Bé, Barcelona sempre ha crescut així, Barcelona sempre ha necessitat grans quantitats de mà d'obra forània i ha anat creixent a golpe de macroevento. Ara és el fòrum als Jocs Olímpics, però abans va ser l'exposició internacional del 1888 o tal, no? Dintre d'això, el barraquisme ha estat una part fonamental. O sigui, el fet de que la gent que no tenia on viure pues es construïa una barraca i en tots els casos es va repetint com el procés de que bueno, les diferents institucions ho van ignorant fins que passa alguna cosa que fa que sigui com molt... com massa lleig o massa... En el cas del Somorrostro pues, va ser una visita de Franco l'any 64, que resulta que bé, que no estava bé que Franco veiés que aquí hi havia barraques i es van enderrocar totes. I la població va ser reallotjada la major part a la mina. A part del tema del Somorrostro i d'aquesta part del litoral, hi ha altres punts del litoral que també han estat molt oblidats. A la platja a l'alçada de... a l'alçada de Poble Nou, plaça Prim, bueno, una mica més tirant cap a Besòs, hi havia el barri de Pequín, que també era un barri de barraques, que aquest sí que és encara més oblidat i costa moltíssim trobar informació, però va ser un dels primers assentaments barraquistes de Barcelona, de la platja. El Huertas Claveria recollia alguna cosa, però jo vaig trobar molt poca informació, però sé que és un dels primers així nuclis barraquistes i que va estar fins als anys 20 i que en anar creixent es va acabar com fusionant amb el que eren les barraques del Camp de la Bota, que per mi simbòlicament és un dels espais esborrats així més heavies. No? El Camp de la Bota era la zona de la platja del que ara és el Fòrum 2004. Va ser una de les últimes parts de la platja en ser urbanitzades a Barcelona.
I havia estat, doncs, primer un barri de barraques, també, des de primers de segle. Després, bé, doncs, doncs com a tots els barris de barraques, doncs sense escoles, sense serveis, amb una font d'aigua potable a no sé quanta distància per tothom, sense lavabos, bueno, unes condicions d'infravivenda impressionants dintre del que eren les condicions normals dels obrers del poble, no? que ja comentarem, no? Que ja eren prou dolentes. La part més desafortunadament rellevant del Camp de la Bota és que va ser l'espai on es va afusellar centenars i, bueno, milers, no hi ha dades, probablement milers de persones durant la primera postguerra. Ja passarem també per altres punts així que tenen relació, però el Camp de la Bota va ser l'espai on, bueno, s'hi portava gent des de la presó del Cànem, que vam veure la ruta crítica, s'hi portava... costa molt saber efectivament quantes persones van ser afusellades perquè no hi ha, en molts casos no hi ha ni consells de guerra, no hi ha condemnes, no hi ha proves. I no s'ha fet mai un reconeixement del que suposa, no, la memòria del Camp de la Bota. Per pressions veïnals i d'alguns col·lectius es va instal·lar, crec que a principis dels 90, una làpida que ho recordava, que allà havien estat afusellades moltíssimes persones i parlava de la repressió franquista. I aquesta làpida, quan es va fer el fòrum 2004, resulta que entrava dintre del recinte del fòrum. És un dels... Bueno, del fòrum ja aquestes coses no sorprenen, no? Però curiosament, teòricament això anava de democràcia, pau, diàleg i tal, doncs la reacció del fòrum va ser treure la làpida. Perquè no... Bueno, perquè no... No quadrava, era... Donava com mala imatge. I bueno... Sí, perquè és veritat que no... Sí, quan el fòrum van treure la làpida i tal, hi va haver una concentració, bueno, hi va haver una pressió de diversos col·lectius, i van acabar tornant a posar la làpida y... Conocido por las canciones de, no sé si de Los Chichos o de Los Chunguitos, relacionadas con el Territorio del Vaquilla, que eran delincuentes que habían nacido allí. O sea que aún por eso aún se le conoce un poco más por las canciones. Es verdad. Porque eran focos de, bueno, de delincuencia, de desestructuración familiar, bueno. Sí, ya después quedó la mina cerca y tal. Bueno, pues anem tirant cap a la propera parada, no? Si us sembla?